En la ciència-ficció passa que si te donen píndoles seguides d'explicar-te com és un món tan diferent, això pot ser molt avorrit, no? Però tot això ho has de fer, no? Perquè estàs mostrant una societat que ningú coneix, un món distint, i per tant has d'explicar moltes coses, no? Coses que en una novel·la normal dones per fetes, tot el món sap les coses habituals, allí no, són diferents, no? És diferent el govern, és diferent les relacions, és diferent la manera de viure. Per tant, explicar tot això dient què fem, això pot ser molt avorrit, no? Per tant, la trama sí que du, diríem, a aquest espionatge, un quadern que apareix, un cap d'escrutini que necessita saber-ho tot, que posa, diríem, els seus espies, amb el seu vocabulari, evidentment, i evidentment com n'hi ha personatges, mons, diferents narradors, perquè a voltes estàs llegint un diari, a voltes estàs escoltant un informe que s'ha gravat, etc. Això podia ser un poc... Pot resultar d'entrada un poc complicat, però crec que sí que generava aquesta vivacitat i aquestes ganes de continuar sabent què passava.